Bé, parlem de 87 habitatges a Olot, no és poca cosa, però vostès han optat, almenys és el que ens han explicat fins ara, que han optat fer-ho a través d'un inversor privat, amb qui haurem de pactar una sèrie de condicions pel que fa a l'ús final d'aquests habitatges. El titular és que faran 87 habitatges socials, però a dia d'avui encara no ens han aclarit fins a quin punt seran realment socials, perquè encara no s'han fet públiques les condicions que posa aquest privat. En aquest sentit volem traslladar-los una sèrie de preguntes. D'aquests 87 habitatges, o els que siguin al final, algun es posarà a la venda o es mantindran tots en la borsa d'habitatge públic? Els habitatges de lloguer, quines condicions tindran? Es calcularan tots en funció de la renda familiar o només uns quants i la resta aniran a preu de mercat? Hi haurà requisits d'ingressos mínims per accedir-hi? Recordo, com va passar al barri de Sant Miquel, on una sèrie de pisos, almenys a la plataforma d'afectats per la hipoteca, no s'hi va poder presentar ningú perquè hi havia uns requisits mínims d'ingressos per accedir-hi. Hi haurà algun requisit de perfil familiar? Es farà pagar l'IBI als llogaters? El contracte de lloguer serà indefinit o serà a 7 anys? L'inversor privat ja els ha comunicat les seves condicions a vostès? Quin tant % d'impagats assumirà finalment, si és que hi ha impagats? Quins preus de lloguer està disposat a permetre aquest inversor privat a l'oficina d'habitatge, que serà la que acabarà gestionant aquests habitatges de lloguer? Ja els avancem que per nosaltres l'Ajuntament no s'hauria de vendre cap d'aquests pisos, s'haurien de mantenir tots en el parc públic d'habitatge social per garantir una alternativa habitacional digna, de qualitat i a llarg termini, perquè les famílies hi puguin fer un projecte de vida i d'arrelament al barri. Pel que fa a la superfície comercial dels baixos, preguntes. Han decidit si es faran diversos espais per tenir més d'un establiment de proximitat o si serà una única superfície comercial? En quines condicions es llogaran? Establiran algun perfil de comerç que es pugui situar allà? Com ja saben, nosaltres hauríem preferit que aquesta fos una promoció 100% pública, feta conjuntament entre la Generalitat, Incasòl, i Ajuntament, GOSA. Sense la intervenció d'un inversor privat que pugui... Perdó, interventor. Sense la intervenció d'un inversor privat que pugui condicionar les polítiques públiques d'habitatge. I no ens estem inventant res. Expliquem l'exemple de Girona. 100 habitatges els estan construint. És un conveni fet entre l'Ajuntament de Girona i Incasòl, directament. L'Ajuntament de Girona cedeix el dret de superfície gratuït a 75 anys. L'Incasòl és l'encarregat de construir i mantenir els habitatges. L'Agència Catalana de l'Habitatge fa la gestió del lloguer. Aquí seria l'oficina d'habitatge que fa les funcions d'Agència Catalana de l'Habitatge. I el 100% seran per lloguer. 8 se'ls queda a l'Ajuntament per destinar-los a urgències, etc. I un local també se'l queda a l'Ajuntament. La resta dels locals comercials aniran a lloguer. Al cap de 75 anys se'ls quedarà a l'Ajuntament de Girona. Incasòl va fer un estudi per valorar que fos rendible, així va ser, i ja s'estan construint. Per tots aquests motius, les diferències de model, que nosaltres haguéssim optat per un altre, no podem votar a favor de la proposta que ens presenten, sinó que votarem una abstenció, tal com vam fer en el tràmit d'aprovació inicial. Merci.